Esa es nuestra historia. Comienza ya por los años 90, cuando un grupo de personas nos resistimos a que nuestros pueblos desaparecieran. De esto ya han pasado unos cuantos años, y a veces pienso que nuestra utopía no ha sido el sueño de unos locos. Amayuela és un poble de Castella de la comarca de Tierra de Campos. És on es centra el documental que es va presentar a l'Aula de Cultura. Un documental on un grup de persones treballen des de fa més de 20 anys per recuperar la vida als pobles i al camp i per evitar el creixement descontrolat de les multinacionals que acaparen els recursos naturals. En el documental es va coneixent la vida de les persones que duen a terme les activitats econòmiques i sostenibles amb el medi ambient, i també la cultura i la seva manera de viure, i es mostren els conflictes que hi tenen, els èxits o els fracassos per la recuperació d'aquest poble. Agustí Cromines, el director del documental, ens va explicar que no és un documental d'imatge ràpida, sinó que és fidel al temps real. Després d'haver vist el documental, es va obrir el torn de preguntes, on es va veure que hi havia gent que dominava el tema o que coneixia molt de prop la vida de Mayuelas. L'Aula de Cultura acaba així aquest cinquè cicle de conferències, però tornarà al gener.